vulguis que vols que sigui jo, perquè en el fons al final jo sóc una persona que rep els troglodites i després que també tinc relació amb el Pep i ens estimem una mica perquè ens hem anat trobant a la vida, però la veritat és que llegint el llibre tot seguit, veient tots els troglodites, anava subratllant tots amb els que em tocaven d'alguna manera, i són molts. Hi ha alguns que són molt evidents, com el 36, el 44, perquè parla d'Hospitalaris, que és un projecte de la Fundació Mega Studium, o perquè parla del Josep Miralles, que és una persona compartida, però n'hi ha molts d'altres. He descobert que potser sí que en tenia perquè el Pep m'havia convidat. Aleshores, jo primer us compartiré el que jo penso que és aquest llibre, o què intenta ser. I jo crec que és una invitació que el Pep Mària ens fa a recórrer un camí, a esdevenir pelegrins, com el títol. Això era fàcil perquè estaven en el títol. Jo crec que el Pep ens convida a compartir un camí que ell va recorrent, un camí que ha recorregut a partir, jo diria, de la seva contemplació de la vida i de la realitat, perquè en el fons és el que recull. Ell anomena els moments meravella. Jo li canviaria el títol, no diria mai més troglodita digital, sinó diria els moments meravella, perquè em sembla que és una expressió molt més bonica. Per tant, ell ens comparteix la seva vida a través dels moments meravella, que són el que en el fons dona sentit a aquest llibre, perquè fonamentalment és això el que recull, 70 moments meravella, i perquè amb aquests moments meravella el Pep ens comparteix la seva vida, el que viu. I jo crec que és interessant que ho fa no des d'una dimensió únicament personal, a mi això em sembla tal, o he llegit aquell llibre que també ho fa, o he vist aquella pel·lícula que també ho fa, sinó que inclou una dimensió comunitària i social. Parla de les comunitats amb les que es relaciona i parla de la societat també en la que vivim. I crec que això és l'interessant, aquesta triple mirada personal, comunitària i social. I crec que per això podem dir que això és un diari, perquè inclou aquestes tres dimensions. Doncs el Pep jo crec que fa aquest camí i ens convida a compartir-lo durant una estona a través de la lectura quinzenal d'aquests relats que envia, i crec que ens convida a compartir camí amb ell i amb totes les persones que hi ha als relats, que són moltes. I després ens convida també a fer el nostre propi camí. Jo crec que a partir de les preguntes, que a vegades és el més interessant de tot, totes aquestes qüestions que inclou al final de cada moment meravella i que ens ajuden també a anar fent el nostre camí. Per tant, entenc que el llibre en el fons és això, una invitació a caminar, a esdevenir pelegrins. També l'entenc com un cert espai d'acompanyament en quant a aquestes preguntes que ens va fer, i a la possibilitat d'anar avançant i d'anar donant passos a la vida i anar aprofundint. Entenc que el que pretén el llibre o el que li passa al Pep quan escriu és que va aprofundint en la vida, moltes vegades en les situacions més quotidianes de la vida, que és el que és més bonic i el que a més és el més contracultural avui, anar aprofundint en allò que vius cada dia. En segon lloc, diria 4 coses que valoro o que em semblen molt interessants de la proposta del llibre i dels moments meravella. Jo vaig dir moments meravella, a veure si s'anima a canviar el títol. Primer és valorar la diversitat de les temàtiques que trobem i com algunes ens il·lustra, algunes són molt tècniques, i ens parla, s'endinsa i et comença a parlar del que és la dissonància cognitiva o dels mons dels robots, això hi ha alguns textos. Altres tenen a veure amb temes, ja dius, aquests temes són de calat, són serios, com l'obediència, l'acompanyament, la mort, el dol, el perdó o la meditació. A la meditació hi dedica bastant, perquè entenc que li dedica bastant temps a la vida i es va colant en els textos. Altres tenen a veure, això com deia abans, un reportatge que ha vist, un llibre que ha llegit, una pel·lícula, i crec que és interessant també incloure
aquest tipus de moments meravella. Molts tenen a veure, o tenen de rerefons, o jo ho veig així, amb el fet de que hi siguis jesuïta, no? De viure en comunitat, amb el fet de ser jesuïta, viure com a jesuïta, amb la comunitat que comparteix, amb els seus companys jesuïtes, apareixen molts al text. Crec que això també és bonic perquè ens està compartint quelcom que és el PEP, no? I altres tenen a veure, que són els que a mi més m'agraden, en posar en valor trobades, gestos, situacions, anècdotes que li passen i en el fons, no, a compartir la vida. Jo crec que aquests per mi són els més bonics, no? I molts tenen també a veure amb relacions humanes, no? Amb les que hi té, amb persones i com són les relacions humanes, no? Des d'educar els adolescents a la gestió del conflicte. Jo aquesta diversitat de temàtiques crec que és de valorar, no? Perquè és en el que en el fons al final ens ajuda, no? La diversitat també a la vida. També valoro molt que apareixen moltes persones i sempre amb un nom. No diu la companya de feina que em vaig trobar o la persona... No, diu la Maria, la Mònica... No? Treu noms concrets i això sigui qui sigui. I a mi això penso que té un valor, no? Des de referents, no? El text em parla de molts referents, no? Com deia abans, el Josep Miralles, el Pere Casaldàliga, la Teresa de Calcuta, Tagore, no? Però després també de persones, com deia, no? Amb les que ha compartit converses, i és curiós que moltes són dones, jo m'hi he fixat, no? La Maite, l'Olga, la Mercè, aquí, moltes són dones, no? I crec que deuen ser persones, no? Que ens ajuden a tenir un reflexe de la seva vida, del que fa el PEP, del que viu, de com viu, dels seus valors, no? Valorar també que incorpori textos, no? I fragments i referències de proverbis, textos de mestres espirituals, moltes poesies de Màrius Torres, no? Que crec que això és interessant i que té un toc d'humilitat, no? Perquè posa els mestres, te'ls posa davant. I aquí sí que diria que falten dones. En aquests hi ha molt poques dones, de fet crec que hi ha una, és Teresa de Calcuta. Aleshores, bueno, per si et serveix de cara al futur, no? Aleshores, valorar també especialment les preguntes, no? Que sovint, moltes vegades tenen com un doble nivell, no? Fa una pregunta més de mirall, no? Tu quines relacions tens a la teva vida? I tu això, quan ho has viscut, no? I després et fa una, que et porta més cap a la profunditat, cap a la reflexió, no? Crec que són preguntes que ens recorden, no? Que sempre ens podem fer preguntes, no? Davant de qualsevol cosa que ens passi, que és quelcom, no? Propi de la condició humana, no? I que són preguntes que ens ajuden a aprofundir en la pròpia vida. Això és molt, molt interessant. I ja per acabar, una qüestió més sobre el pelegrí, no? Qui és el pelegrí? Bueno, jo quan veig pelegrí penso en Sant Ignasi, no? Al Pep segurament li passa el mateix, no? Però crec que el valor d'aquest pelegrí és que té dos, no? Per mi en té dos fonamentals. Un, que és una cosa molt personal, que en certa manera entenc que això que ens proposa el Pep és una aplicació de l'espiritualitat ignaciana a la vida moderna o contemporània, no? Em sembla que pot ajudar això, no? A com s'actualitza, perquè ell ens va colant l'espiritualitat ignaciana, no? A les preguntes, als textos, a la proposta, i crec que això, bueno, doncs em sembla una proposta valenta fins i tot avui dia, fer un llibre sobre això, no? I després em sembla que és interessant que ens ho vagi oferint no només en forma de llibre, sinó quinzenalment, no? Entenc que cada relat que ens proposa esdevé una possibilitat de fer un examen de vida o un examen de com estem, no? Una oportunitat per resituar-nos, per ordenar-nos a l'estil dels exercicis, no? I una possibilitat sempre per l'agraïment, no? Crec que el pelegrí té a veure amb això, no? Però per altra banda, que això seria com més tancat, perquè tancat en el sentit de que parla d'una espiritualitat i d'una espiritualitat concreta, crec que la proposta del pelegrí és una proposta per a tothom, no? Creient, no creient, és igual, no? Per qualsevol persona, amb l'única condició de que sigui una persona que vol anar una mica a fons o que té, no? O que li interessa o li agrada llegir com una qüestió molt concreta de la vida, doncs té un espai també per
per la profunditat, no? Per a qualsevol persona pues, que també vulgui esdevenir peregrina, no? No només perquè vagi, no? D'un lloc a l'altre, perquè la vida ens fa anar d'un lloc a l'altre, no? Sinó perquè desitja, no? Que el seu camí pues, es vagi orientant a partir de les preguntes i del que ens va passant cada dia a la vida, no? I això és el que diria del llibre. Gràcies. Buenas tardes, good afternoon. Me da ilusión estar aquí para la presentación y explico un poco por qué. Empecé a colaborar con Pep en el proyecto relacionado con el libro hace unos años, traduciendo sus palabras al inglés, porque todos los textos recopilados aquí y los demás también se publican en inglés en formato digital, en lo que se llaman los trogloditas digitales. Entonces pensaba, podía contar un poco de cómo ha sido mi experiencia trabajando y leyendo el material. Me recuerdo cómo empezamos, hace 5 años o así. Mi pareja, mi mujer, Elena, me dijo que un jesuita que conocía, sabía que ella sabía por unas amigas mutuas que estaba publicando una especie de blog y lo quería hacer en inglés también porque iba conociendo gente que le quería seguir, pero no hablaban castellano ni catalán. Y me dije, tú lo puedes traducir, ¿no? Como un año al menos. Y pregunto, sí, pero ¿qué es exactamente? Bueno, son textos espirituales, profundos, pero con un toque personal, ligero. Bueno, pues dale mi contacto y veremos. No sabía qué esperar. Y poco después me llegó el primer texto para traducir. Con algo de serendipia, trataba de ofrecerse al presente. Un buen punto de partida. Y bueno, entonces descubrí la capacidad de Pep para presentar un concepto espiritual de forma interesante y cercana a través de una breve narración o reflexión personal, recurriendo además a diversas fuentes para ilustrar. Por ejemplo, este primer texto empieza explicando una reflexión que tuvo un día Pep mientras hacía Tai Chi. Y luego, como le ocurrió una idea del hinduismo, y cita la frase relevante de la Bhagavad Gita. El texto sigue con su resumen del concepto de ofrecerse al presente y describe, para explicarlo un poco, una escena del libro Bajo la misma estrella de John Green, que también es una peli, ilustrando la idea y acabando con un diálogo impactante. Después vienen citaciones relevantes de las Analectos de Confucio, poesía de Mario Torres, el Evangelio de Lucas, y concluye al final con las 2 preguntas, invitando al lector para reflexionar sobre el tema. Vaya, todo esto en 2 páginas o así. Una dosis concentrada de espiritualidad, cultura, literatura, narrativa, historia, muchas dimensiones de la vida moderna y con orientación para cómo aplicar los temas en la vida. Conciso, fácil de leer, profundo, pero con un toque ligero. Me pareció fascinante e interesante cómo podía, en pocas palabras, juntar tan diversas fuentes para elucidar la idea y provocar una respuesta en mí como lector. Soy fan. El compromiso inicial era de 1 año. Y aquí, después de 5, seguimos. Pero más allá, el compromiso de traducir estos textos, para mí, se ha convertido en un regalo. Cada 2 semanas, sin hacer ningún esfuerzo,
llega a mi buzón de correo electrónico un nuevo texto que me obliga a parar un rato, leer y entenderlo y profundamente, porque si voy a hacer una traducción digna, lo tengo que entender íntegramente. No solo pensándolo frase a frase, sino el texto entero y el concepto global. Y sobre todo, tengo que tomar el tiempo necesario para considerarlo, para comprobar que lo ha captado bien. Eso es un regalo. El proceso implica también buscar las referencias, las citaciones utilizadas por Pep. A veces ya existen en inglés, están metidas, o con frecuencia, sobre todo con fuentes antiguas. Hay varias versiones y intento buscar la más adecuada. Si no existen, entonces el reto es traducir una cosa diferente, una poesía, palabras de un filósofo, cosas así, en fin. Yo estoy siempre haciendo mis pequeñas investigaciones para completar mi parte. Es como hacer un mini cursillo para profundizar en la materia, descubrir matices, entender referencias. Es un proceso muy enriquecedor, que con el libro pues está ahí para todos, ¿no? Porque todos los textos son así, tanto si están inspiradas en fuentes religiosas tradicionales, como si en una obra de arte, una novela, las palabras de pensadores o poetas de la antigüedad, un trabajo científico, una película, o eventos directamente de la vida de Pep, como un viaje a India o un paseo por el bosque. Y con todo esto, yo disfruto mucho y aprendo mucho, y al final aprecio mucho la oportunidad cada vez de pasar el tiempo reflexionando en los temas y los conceptos presentados por Pep y cómo pueden ser aplicables en mi vida. Y bueno, entonces Pep, felicidades por la fantástica obra presentada aquí en este libro, y gracias por así haber marcado un camino que todos podemos seguir, ¿no? De nuestras maneras, paso a paso, aprendiendo y trabajando para ser mejor, más consciente, para vivir con más alegría. Gracias. Pues gracias a todos los que... Quiero empezar dando gracias, pero antes que se me marche, gracias a Francisco Javier Navarro de PPC, porque has venido a Barcelona para saludar y bueno, para conocernos, y a ti y a PPC, que ha publicado, si este es el tercero, pues desde el segundo volumen de escritos, y fue una idea de Marcelí López, director de Claret, que iba publicando en catalán, y entonces hubo un momento que dije, nosotros no tenemos proyección en castellano y propónselo a los de PPC. Entonces lo propusimos y ya es la segunda versión en castellano, y os lo agradezco muchísimo porque estáis dando salida a todas estas ideas que Claret, pues, de forma amable y desde el principio ha estado ayudando en el ámbito de la lengua. Aprofito també gràcies a Claret, des de Marcelí López, després en Joan Bové, l'Elisabet Magre, que és avui aquí ajudant-nos a muntar aquest acte, i també enviant, fent publicitat del llibre, i també l'Anna Sabiote, que des del principi ha estat amb l'edició, hem estat triant les portades i ja comencem a conèixer-nos. Gràcies també, Claret, per oferir-nos aquesta sala, Pere Casaldàliga.
per la presentació. Després voldria donar gràcies als traductors, al Francesc Xicoi, no sé si saben o ja hi ha hagut de marxar, que m'ajuda amb la traducció castellana i després amb el Macbeth, que va ser, ell us ha explicat la història bastant increïble d'un senyor que s'ofereix per un any i al cap d'un any tampoc no recordava exactament que havíem de renovar el contracte. Ja soc conscient que al cap de 2 o 3 anys ja em vaig adonar que havia passat més d'un any. Sí que molt. I amb ganes de veure'ns i trobar-nos un dia a casa d'ell amb l'Helena i amb la Julieta, que estava aquí davant, i no havíem tingut... Ens hem vist físicament per primer cop avui. Que gràcies també als traductors. I finalment, i també gràcies a les persones que han anat llegint aquests escrits durant cada 15 dies. No sé quanta gent és, a la llista de correu en català 370 persones, en castellà 76, avui revisat, en anglès 28. Hem de fer créixer, però el mercat global està una mica més. I després al Facebook hi tinc 2.243 amics. A vegades he dit que sí a tothom qui em demana la meva amistat, els he dit que sí, no? Però a vegades, després de dir que sí, m'he donat que és una senyora amb una foto molt espectacular que hagués hagut de dir que no. No crec que llegeixi els troglodites digitals, però vés a saber, vés a saber. I entre els lectors dels troglodites, doncs, agrair a un que en aquests moments és agradecer al troglodita digital que en estos momentos está aquí, que viene de más lejos, que es Joe Aguilar, jesuita de Colombia, que pasaba por aquí y esta tarde ha tenido pues la amabilidad de venir a la presentación. Gracias por ser troglodita digital, pero por muchas otras cosas, Joe, que estamos haciendo conjuntamente. I, per anar entrant més en l'obra, gràcies a les persones i als llocs que han estat protagonistes i escenaris d'aquests una mica més de 3 anys de peregrinatge que reflecteixen aquest llibre. La vida, sobretot a Esade, però últimament també al Químic de Sarrià, l'Esplai, la comunitat cristiana del Centre Borja de Sant Cugat, la comunitat jesuïta del Centre Borja, la Mari Carmen deia, es nota que és jesuïta, la comunitat, els jesuïtes indis i els seus col·laboradors durant havien de ser 5 mesos, van ser 3 mesos sabàtics, i també la família, Maria, Serrano, germans, cunyats, nebots, cosins, oncles, amb els quals també he estat compartint aquests records. És el tercer llibre i em preguntava què té de diferent en relació amb els altres primers. En tots tres llibres, cadascun dels escrits, la gràcia o la dificultat és jugar entre les vivències i les idees, entre un llenguatge narratiu i un llenguatge més conceptual, o últimament ho penso el triangle entre els sentiments, les accions i les idees, i com jugar amb això. Doncs penso que en aquest tercer llibre, en aquest joc o en aquesta gràcia, el que es desenvolupen són potser 3 coses. En primer lloc, també, com deia Mari Carmen, la importància de la meditació i del silenci com a fonament d'una vida que volem que sigui descentrada i que sigui fecunda. Hi ha un text que es diu Joves i meditació, un text que es diu Presència,
I darrere d'això hi ha una forma pregària d'un jesuïta argentí-hongarès, Franz Jalix, que segons la qual doncs, faig pregària sistemàticament des de fa uns quants anys. Però més concretament, però més amplament doncs, la vida de pregària de qualsevol jesuïta. Per tant, importància de la meditació i del silenci com a previs a la paraula. Al principi hi havia la paraula, però abans de la paraula ja hi havia el silenci. Importància, meditació del silenci. La segona, la infinita riquesa de l'experiència humana, que pot ser l'experiència de cada dia també. En un dels escrits que es diu Percepció i rituals periòdics, parlo de la diferència que fa Leibniz entre percebre i apercebre. Això, jo no he llegit Leibniz, però tinc un amic que l'ha llegit. I quan vaig dir, aquí cito Leibniz, però hauria de dir Diderot Ramírez. Nosaltres, quan ens ha passat alguna cosa i la recordem, recordem només una part del que ens ha passat. És el que, el que percebem. Però allò que hem viscut és molt més gran que el que recordem. I aquesta distància infinita entre el que recordem d'una experiència i la riquesa de la realitat i el que és l'experiència, doncs és un camí que tenim per recórrer i que fa possible que recordem 50 vegades el mateix fet i cada cop recordem una cosa nova, i fa possible que en cada moment estiguem oberts a tenir, en qualsevol experiència que tinguem, estiguem oberts a tenir una experiència que ens supera i que no podem entendre, perquè la realitat és molt més gran que la consciència que tenim d'aquesta realitat. I aquesta distància podria ser això que en diem de la meravella. Quan descobreixes que el que tu perceps en un moment donat és només una coseta d'un horitzó immens de realitat que se t'està mostrant a cada moment. Amb la idea aquesta de la diferència entre percebre i apercebre, i també a partir de la complexitat del desig humà i de la trobem una riquesa infinita en la realitat perquè dintre nostre també hi ha una riquesa infinita. El Lluís Duc, el monjo de Montserrat, que li dedico un capítol d'aquests més aviat obtusos, que es diu Professions i logomítica, diu que els humans som irreductiblement polifacètics. O sigui, els humans irreductiblement, quan ens apropem a la realitat, ens hi apropem des de molts punts de vista. Aquesta riquesa immensa que portem nosaltres a dintre i que fa de les nostres experiències, poden fer de les nostres experiències moments de meravella. Per tant, la idea del misteri, la idea de la riquesa de la realitat que reflecteix la riquesa del nostre, de l'esperit humà, i finalment, penso una tercera idea que hi ha darrere d'aquest tercer volum és la presència en les nostres vides dels referents. Mari Carmen s'hi ha referit a uns quants. Jo diria una forma especial de presència que és dels referents que ens han passat al davant i que hi ha. Doncs aquí hi ha Pere Casaldàliga, que va, ara dèiem amb l'Elisabet, va morir el 8 d'agost de 2020 i en honor del qual doncs, hi ha aquesta sala. L'Elisabet m'ha fet notar que una de les cites al final de Pere Casaldàliga està a la part de darrere d'aquesta columna. Mare Teresa de Calcuta, quan vaig ser a
a la casa mare de les Missiones de la Caritat. L'Stan Swami, aquest jesuïta que va obrir i va ser matat a la Índia pel seu compromís amb els pobres, en Josep Miralles, un escrit sobre els infants i la mort, perquè penso que la presència d'aquesta gent és una presència que ens vivifica. Recordar-nos ens fa viure més intensament i a més és una presència que apareix en ocasió de detalls que ens poden semblar completament irrellevants. Perquè en qualsevol moment, en qualsevol racó de la realitat, aquesta infinita riquesa es pot fer present. I en ocasió d'un aniversari, d'un record, d'un objecte que aquesta persona tenia o portava, o com en un d'aquests escrits, en ocasió d'una cosa tan banal com mentre estava cuinant una arengada i uns calamars embirrats a la casa, diguem, pairal de la família Blanes, i els que es van fer presents era el meu pare amb qui menjàvem ritualment arengades un cop a l'estiu, o la mare, que era la que cuinava els calamars amb albirrats. Doncs això, gràcies a tots per ser aquí, els que hi són físicament i els que hi són en esperit, i espero que llegim. Gràcies, Ricardo. Hi ha un viatge assenyalat, un clar viatge de gènere. Gràcies, Marc, per la presentació també. I això, espero que llegint aquest llibre, a poc pugueu fer créixer el pelegrí o la pelegrina moderna que tots portem.